Com ja és tradició, el municipi de Sant Joan les Fonts, amb la celebració del Divendres Sant, va arribar una nova edició de la popular Marxa Santjoanenca, que aquest 2019 va celebrar la seva 14a edició. Més d'un centenar de persones es van reunir al pavelló de Sant Joan les Fonts. El tret de sortida es va donar a 8:15 del matí i les inscripcions es van poder fer mitja hora abans de la sortida a les mateixes instal·lacions esportives. És una marxa popular. Aquest any doncs, consta de 20 quilòmetres de recorregut, és per muntanya, és una cursa, però el que passa que sempre hi ha concursants que aprofiten per fer la corrents i per entrenar-se una mica, no? Un recorregut exigent d'aproximadament 20 quilòmetres amb alternança de pujades i baixades i amb un desnivell positiu de 850 metres. Fa 14 anys que l'estem muntant, hi ha anys que som més participants o menys, depèn una mica de vegades del temps. Avui, en principi, doncs, sembla que ho direm de bon temps, no sense gaire sol, però no fa calor ni tenim bona temperatura. La marxa va ser organitzada pel Club Poliesportiu Santjoanenc amb la col·laboració de l'Ajuntament del municipi.